Está bien la plancha, ¿eh? Una alfombra és servir a caminar. Deixeu aquí les sabates. Descalços? Sí. Trampolín time. És el que ve de gust, eh? Amb americana, jo la... Què? Ai. Amb americana o sense? Jo la faria amb americana, perquè el vol quedarà... Ja vol! Un segon. Vale. Per què no ens anem a... Están colando ahí la... Recordeu-vos... Aplastamos un poco ahí. Vinga. En la definitiva, ulls ben oberts, Ulls ben oberts i mirant càmera. mirant càmera. Sí. Vale? Val, Vinga, votem quan petit, vulguis. suau, suau, suau. I 5, 4, 3, 2, 1, a dalt! No esteu coordinats ara. Mirau. Va, sisplau, l'últim, va. Vinga, última. 3, 2, 1, salta! Ho he fet bé, eh? Ara ho heu fet bé, ara ho heu fet bé. Sí? Ja està. Ho hem Ho he fet fet bé? bé, tu. Jo ho he notat. Moltes gràcies. Vinga. Hosti. Molt bé, moltes gràcies. I amb el sol? Bravo. Bé, bé. Que ja s'ha acabat. Sincerament, jo m'ho he passat bé. En general, l'equip i tot plegat ens ho hem passat bé. Sí, ja hem acabat. Hòstia, ara hem acabat la campanya. Jo als meus 60 anys m'heu de portar les samarretes més altes. Pots aixecar la guitarra, T'he fet un xavalet, hosti, aquí saltant. Estaves més que jo. Aquesta nit aniré a veure el partit del Barça. I aquesta tarda, doncs, me'n vaig amb la família. Segurament anirem al cinema. I ara anem a dinar junts, perquè la veritat és que la família aquests dies no ens hem vist gaire. Bueno, per tant, ens ve de gust. Senzillament estar junts, ¿Está nervioso para la mà? Molt nerviós, no. Home, sempre això té un punt d'incertesa, que és la gràcia, justament, que hi hagi un punt d'incertesa. No, molt nerviós no. El que tinc ganes és de veure finalment com acaba, no? Perquè sempre hi ha enquestes i cadascú es fa una idea de com li ha anat. Però és veritat que més enllà de la gent que està més a prop teu, després hi ha una incògnita, una gran incògnita. Aquesta i una altra que tinc preparada. Ei, Pato. Posa'm al costat. vine, vine, Sí, home, sí. el de les patatones. Ah, i ara una amb l'alcalde. Mira, Jordi! Va, ens anem tornant. Vinga, molt bé. ¿Por qué no te has colocado ya? Una broma, home. Una broma de final de campanya. Josep. Bueno, vinga. Adéu, eh? Jordi. Que vagi bé.